Teresa, som aquí. Gràcies. Hi ha gent que no mira gens el paper. Perfecte, vos dones 10. Però n'hi ha que del revés, que no el deixen ni un segon. M'ha dit, si jo venc, que no seré ni un paper. Ah, una cosa. Home, no pareu... Quedeu-me un mica, home, perquè sense cap convèncer, va. Però no pareix gent, eh? No pareix gent. Ni amb ton pare, ni amb Pere, ton pare. Ara, amb el diguin allà de baix, ja? Amb el diguin allà de baix. Ara estarà lluitant amb Pere. Sí, però veiem un pas. Tan fort quan
força, per sempre et vull en mi. Thank you.